Hola a tots i totes, benvinguts aquí a un nou capítol de la sèrie d'exercicis de física de primer de batxillerat. Estem fent exercicis de cinemàtica en dues dimensions i avui farem el tercer d'aquests exercicis. Està una mica relacionat amb el segon, té similituds i alguna diferència. Al final deixaré l'enllaç al segon per si no l'heu vist encara, que pugueu passar-vos a veure'l. I res, sense més preàmbuls, comencem amb aquest exercici. Aquí tenim l'exercici. Ens diu: un futbolista xuta una pilota amb un angle de 37 graus, amb l'horitzontal, i una velocitat inicial de 17 metres per dit per segon. Un segon futbolista, situat a 30 metres del primer, comença a córrer cap a la pilota amb acceleració constant en el mateix moment en què el primer xuta. Quina velocitat porta el segon jugador quan arriba a la pilota si ho fa just abans que aquesta toqui terra? Doncs aquí tenim l'exercici. Anem a resoldre'l. El primer és apartar-nos a l'enunciat, tenim aquí a la vista, i fer-nos un croquis del que ens estan plantejant. Ens estan plantejant que, evidentment, serà un tir parabòlic, sencer, horitzontal, d'acord? Encara que no em surti molt horitzontal. I, bueno, en una posició tenim un futbolista que xutarà una pilota. Vale? Xutarà una pilota i ens donen la velocitat inicial amb la que la xutarà. Aquí la posem. I ens donen l'angle d'inclinació amb què xuta aquesta pilota. D'acord? I ara, independentment del segon futbolista, el que sabem que passarà és que aquesta pilota farà una trajectòria d'aquest estil i arribarà fins a una determinada posició. D'acord? Fins aquí. I el que ens diuen és que trigarà, bueno, de fet, amb quina velocitat arribarà fins aquí un segon futbolista que originalment està a 30 metres d'aquest senyor, amb quina velocitat arribarà en aquesta pilota si comença a córrer en el mateix moment en què ell xuta. Per tant, el temps serà el mateix pels dos moviments, però són dos moviments independents. El que nosaltres sabem segur és que aquest home xuta aquesta pilota amb aquesta velocitat i aquest angle, i que aquesta pilota farà aquest trajecte. Per tant, d'aquí realment podem calcular moltes coses. I després, amb l'ajuda de les coses que ens calculem aquí, haurem de calcular sobre el que fa el segon futbolista. Que el tema és que sé que està a 30 metres del primer, però com que no sé el que recorre la pilota, jo no sé si estic en el cas de que el futbolista està aquí i ha de córrer endavant aquesta distància perquè la pilota arribi més enllà de 30 metres, o si el futbolista el tinc en aquesta posició d'aquí i haurà de retrocedir a buscar la pilota perquè la pilota recorri menys de 30 metres. Aquestes són les dues situacions en les que es podrem trobar. Això ho sabrem quan sàpiguem quina distància recorre la pilota. Així que clarament és un exercici que per poder-lo resoldre, d'acord, ens plantejarem el que fa el segon futbolista després de calcular algunes coses del primer, com fins a quina distància arribarà la pilota, per saber què li farem al segon futbolista. D'acord? Molt bé, doncs aquest és el plantejament. Sabem que la pilota ve governada per dos moviments, un moviment vertical en I, que l'equació és I0, més velocitat inicial en la direcció I pel temps, més un mig de l'acceleració que porta per temps al quadrat. D'acord? I en la direcció horitzontal, això serà la pilota, per tant posaré sub P. En la direcció horitzontal tenim x0 més la velocitat que porti a la pilota en horitzontal per t, perquè sabem que el moviment en horitzontal no està afectat per l'acceleració, que aquesta acceleració és l'acceleració que existeix en el sentit vertical, que és aquesta, l'acceleració de la gravetat, ens la posem aquí, i la gravetat no afecta el desplaçament horitzontal, d'acord? Per tant, en vertical sí tenim un moviment uniformement accelerat, en horitzontal no. D'acord, anem a plantejar primer quines coses podem eliminar d'aquestes equacions. La idea és que és una pilota en un terreny de joc, per tant, clarament no parteix de cap alçada inicial. I després, ja sabem, ja ho hem fet diverses vegades, que comencem a comptar des del lloc on està inicialment la pilota. Per tant, tampoc tenim x0 en aquesta segona equació. El que sí veig que necessitem són les velocitats aquestes.
La resta és una incògnita que haurem de trobar, que és el temps, i l'acceleració ja sabem que serà menys 9,81 metres per segon al quadrat. Així que ara el que farem és preocupar-nos de què valen aquesta velocitat vertical inicial i aquesta velocitat horitzontal. Ells em donen una velocitat horitzontal que té una determinada inclinació, però sé el mòdul d'aquesta velocitat i també sabem l'angle d'inclinació. Ens ha dit que el mòdul d'aquesta velocitat són 17 metres per segon i que l'angle d'inclinació és de 37 graus. D'acord? I a nosaltres quines velocitats són les que ens interessen? Quines velocitats hem de posar aquí? Doncs les seves projeccions en la vertical, que arriba fins aquí, per tant, fins aquí, aquesta serà la projecció vertical d'aquesta velocitat, i per tant és la velocitat inicial en i, i aquesta és la projecció. Agafem aquest extrem i el projectem cap a baix, i per tant aquesta és la velocitat inicial en x, la seva projecció en x. D'acord? I aquí veiem que clarament ens queden realment dos triangles que són el mateix. Aquest triangle que estic marcant ara té hipotenusa B0, base B0x, i alçada és això, que és exactament el mateix que és B0i. D'acord? I sabem la hipotenusa i l'angle alfa, per tant, per trigonometria, sabem que la B0x serà la B0, és el catet enganxat a l'alfa, és el catet contigu, per tant, va amb el cosinus d'alfa, i la B0i és aquest catet, que és com aquesta línia, que és la velocitat vertical, doncs va amb B0 pel sinus d'alfa. Aquestes són les dues velocitats que surten inicials, la component horitzontal i la component vertical. No només això, sinó que sabem que aquesta serà la velocitat horitzontal de tot el trajecte, perquè l'acceleració de la gravetat és vertical i per tant no afectarà a la seva component horitzontal. És a dir, que sabem que val Bx, val B0 cosinus d'alfa, és a dir, 17 pel cosinus de 37 graus. I aquesta serà així tota l'estona. La podeu calcular, tot i que jo mantindré tota l'estona això. I per un altre costat, en canvi, la B0x, la velocitat en vertical sí que varia, però sabem que la inicial serà 17 pel sinus de 37 graus. D'acord? Per tant, ja tenim aquestes velocitats inicials, en realitat. Sabem que hi ha una tercera equació que treballa amb aquest moviment, que és l'equació de la velocitat en vertical, però crec que no la necessitarem, així que de moment no la posaré. Vaig a muntar aquestes equacions, amb les dades que tenim, ara ja posant les velocitats que toqui. Molt bé. Què passarà amb la vertical? Ja hem vist que el primer terme desapareix i hem de posar B0i, que és aquesta d'aquí. Per tant, això és 17 pel sinus de 37 graus, pel temps, i ara també posarem el valor de la gravetat, menys 9,81 dividit per 2 pel temps al quadrat. Aquesta és l'equació que governarà el moviment en vertical. I en horitzontal, perdó, que he ficat aquí una cosa que no ha de ser, deixeu-me que ho borri. És I de la pilota, això, per no confondre-ho després amb la del futbolista. I la X de la pilota és la velocitat horitzontal, que és aquesta, 17 pel cosinus de 37 graus pel temps. D'acord? Aquestes són les equacions, les dues equacions que governen el moviment de la pilota. I la pilota farà tot el moviment, el tio no la toca amb el cap, no ens diuen que la pari en alçada, res d'això. Arriba fins a terra. Per tant, què és el que passa? Que tenim una condició a posar d'aquí. Tenim una condició a posar d'aquí. Quina? Doncs que la I ha de tornar, aquesta I ha de tornar a ser 0.
Per tant, utilitzo aquesta condició per seguir treballant. 0 ha de ser 17 pel sinus de 37 graus per t menys el 4,905 per t al quadrat. Teòricament us dic que arrodoniu a segona xifra decimal, però com que queda aquest 4,905 del 9,81, doncs mantenim a les 3 xifres i després ja treballarem, d'acord? Molt bé, i aquí tenim aquesta equació de segon grau, però és una equació de segon grau incompleta, no tenim terme independent, són de resolució més simple, traient factor comú un temps. I ens queda 17 pel sinus de 37 graus menys 4,905, aquí tinc dues T's i una l'he tret factor comú, per tant aquí me'n queda una. Aquí no me'n queda ninguna perquè l'he tret factor comú, aquí me'n queda una. I això diu que ha de ser igual a 0. D'acord? I sabem tots que quan tinc dues coses multiplicades, això multiplicat pel parèntesi, que han de donar 0, o bé una és 0 o bé l'altra és 0. Aquí obtenim una primera solució que no ens aporta informació, és superflua, que és que ja ho sabem, que quan està el moviment a l'inici, la pilota està alçada a 0, que és això d'aquí que tenim en el dibuix. Per tant, aquesta solució no ens aporta informació. Quina ens aportarà informació? La de tot el parèntesi igual a 0. És a dir, 17 pel sinus de 37 graus menys 4,905t, tot el parèntesi igual a 0. Aquesta sí que ens aporta informació. I aquí és on trobarem el temps que triga la pilota en arribar des d'aquí fins aquí. I aquest temps, aïllant de l'equació anterior, està en un terme negatiu, per tant el passaria a l'altre costat, el positivaríem, per tant em queda el 17 per sinus de 37 graus, i recordem que hem endut tot això a l'altre costat, per tant el 4,905, que ara estaria aquí en el denominador, en el numerador ho passo dividint. Per tant el temps és 17 per sinus de 37 graus dividit per 4,905. I ara ja podem fer aquest càlcul. Així que fem aquest càlcul, 17 pel sinus de 37 graus i tot dividit per 4,905. I això ens dona 2,0858, d'acord? Per tant, farem 2,086 segons. I aquest és el temps durant el qual està volant la piloteta, d'acord? Aquest és el temps durant el qual està volant la piloteta. I això ha de passar així. I aquests 2,086 també serà el temps que l'altre futbolista, que de moment encara no sé on està, correrà per arribar fins a la pilota, però això a posteriori. Què és el que jo puc fer amb aquest temps ara? Doncs averiguar fins on arriba la pilota, amb aquesta equació. Ara agafo l'equació del que es desplaça la pilota horitzontalment parlant, i vaig a calcular fins on arriba la pilota. I és la velocitat inicial en horitzontal, que és el 17 pel cosinus de 37, 17 pel cosinus de 37 graus, multiplicat pel temps que està volant la pilota durant aquest trajecte, que és el 2,086 que tinc aquí. Per tant, multiplicat per 2,086. I ara hem de fer aquest càlcul. I fem 17 per cosinus de 37 graus per 2,086. I ens diu que arriba fins a una distància de 28,32 metres. 28,32 metres. Aquesta és la distància fins a la que arriba la pilota. Ja tenim això. Ara hem descobert que el futbolista realment està aquí. El segon futbolista està aquí. Perquè una dada inicial em diu que el futbolista està situat a 30 metres. D'acord?
i havíem pensat, bueno, doncs si la pilota arriba més lluny serà d'aquest estil, si arriba més a prop serà d'aquest altre. Doncs és d'aquest altre. És d'aquest altre. Vale? El tio ha de recórrer la distància que hi ha entre la pilota i ell, que està més lluny, vale? I en quant de temps ho ha de fer? En 2,086 segons. D'acord? Per tant, al mateix moment que està passant l'altre, el segon futbolista que està aquí parat, i ara vaig a independitzar el procés, vale? Ha de recórrer una petita distància, vale? I aquesta distància quina serà? Doncs els 30 metres als quals està del primer futbolista menys els 28,32 metres que recorrerà la pilota. És a dir, aquesta petita distància és de 1,68 metres. Ha de recórrer 1,68 metres, vale? Aquesta serà aquesta distància que ha de recórrer. Parteix del repòs, ens diu, parteix del repòs, és a dir, el segon futbolista també porta un MRUA amb velocitat inicial 0, però en el mateix moment que la pilota està volant, ell ha de recórrer aquesta distància i arribar a una determinada velocitat aquí. D'acord? Llavors, anem a calcular aquestes coses. És un MRUA. Per tant, com que és un MRUA, tindrem el desplaçament horitzontal del futbolista vindrà donat per una x0 més v0t més un mig de a per t al quadrat. D'acord? I la seva velocitat vindrà governada per velocitat inicial més acceleració temps. Aquestes són les equacions del futbolista, d'acord? Del segon futbolista. Anem a analitzar quines d'aquestes coses no ens interessen. Aquí ja n'he posat una. El tio parteix del repòs, per tant, la velocitat inicial és 0. Desapareix aquest terme i aquest altre terme. I per no complicar-nos la vida, fixeu-vos que el croquis l'estic fent aquí, estic independitzant el moviment del segon futbolista. Per tant, no em preocupa saber des d'on parteix. Oh, però es parteix de 30 metres. Sí, però ja ho he aplicat aquí, el dels 30 metres, en aquesta d'aquí. Per tant, jo el que sé és que ella ha de recórrer 1,68 metres, vale? I amb quin temps ho ha de fer? El temps el tinc. És el mateix temps que triga la pilota en fer tot això. És a dir, 2,086 segons. El temps en què ha de fer aquest és el mateix temps. Per tant, de 2,086, no seria 86 o 68, 86 segons. En aquest temps és el que ell ha de recórrer això. Vale? Per tant, anem a analitzar. La x del futbolista finalment ha quedat, que és només el terme d'un mig de a per t al quadrat, i la velocitat del futbolista ha de ser a per t, i ells em demanen la velocitat del futbolista amb la que el futbolista arribarà a la pilota, això és el que em demanen, per tant em demanen això d'aquí, vale? I sembla que no tingui gaires coses, però això no és veritat, perquè vaig aplicar aquestes condicions que ell arribi aquí en el mateix moment en què arribi la pilota. Això vol dir que ha de recórrer els 1,68 metres que li falten. La A sí que no la conec, però el que sí sé és que ho ha de fer en 2,086 segons. I aquí posarem al quadrat, evidentment. Al quadrat. I aquí tinc una equació que l'única incògnita és l'acceleració. Per tant, tinc que l'acceleració serà 2 per 1,68 i dividit per 2,086 al quadrat. Aquesta és l'acceleració que tindrà, que ha d'assolir, el futbolista perquè això es compleixi. Fem el càlcul, 2 per 1,68 dividit per 2,086 al quadrat. I l'acceleració que em dona és de 0,77. 0,77 metres partit per segon al quadrat. Aquesta és l'acceleració que porta. I ara, per tant, em puc calcular aquesta velocitat final. Aquesta, recordeu que és, ho poso
A vegades això és la incògnita que estic buscant. Bueno, doncs ara, amb aquesta equació ja me la puc calcular. Per què? Doncs perquè gràcies a la primera m'he pogut calcular l'acceleració, que és de 0,77, i aquí posem 0,77 multiplicat pel temps. Quin temps? El de tota l'estona. El de la pilota fent el seu trajecte, perquè és llavors que parteix ell. Per tant, 2,086. I fem aquest producte. I la resposta és 1,61. 1,61 metres partit per segon porta el nostre futbolista quan arriba a on està la pilota. Tirem enrere i amb ell li surt 1,59, 1,59 a 1,61, 0,02 de diferència, entra dins del fet, ja us ho dic més d'una vegada, de que nosaltres estem fent servir una acceleració de la gravetat de 9,81 i a més en aquest últim càlcul he reutilitzat el càlcul anterior i per tant portava més decimals. Tenia més exactitud la calculadora que no pas el 0,77. D'acord? Doncs d'aquesta manera es resolia aquest exercici que té certes similituds amb l'anterior perquè hi ha un moviment parabòlic i un moviment horitzontal independent, però no és exactament el mateix. Aquest és un moviment parabòlic sencer i el segon moviment independent, el de la camioneta, era a velocitat constant i aquest, en canvi, no és a velocitat constant. D'acord? Deixeu-me canviar de pantalla. Molt bé, doncs fins aquí aquest tercer exercici de cinemàtica en dues dimensions, de tirs parabòlics, amb altres moviments, exercicis més interessants i més xulos. Espero que us hagi sortit bé l'exercici, o si no, que l'hàgiu entès. El meu consell, com sempre, és que un cop vist per mi el torneu a intentar vosaltres. Sempre el tindreu aquí per consultar, així que espero que us ajudi molt. Per aquí sortiran els enllaços a vídeos, a d'altres vídeos d'aquesta col·lecció d'exercicis de física de primer de batxillerat i espero que us ajudin molt. Ens veiem.